Per la pròxima actuació us recomano que feu espai al menjador de casa, enretireu mobles i feu escalfaments perquè ara ballareu molt amb la Mercè Martínez. Ha estat l'artista de la generació X més votada i ara vol ser-ho de totes les generacions. I per aconseguir-ho ha preparat aquesta estratègia. Em sento molt afortunada de representar la generació X en aquesta final de Zènit. Per mi arribar fins aquí, doncs, francament, ha sigut una sorpresa. Va ser una semifinal terriblement renyida. Per mi, Strong Enough era posar la carn a la graella, metafòricament i literalment. Vaig apostar fort. Mercè Martínez! Mercè, et converteixes en la finalista de la generació X. Enhorabona! Aquesta nit arrisco molt. Faré Ain't No Mama, de la Jennifer López, però una versió canyera. Serà molt explosiva, amb molta coreo. No sé si és la cançó perfecta per la final, però és que, saps què passa? Que aquesta cançó ningú me la donaria a mi, perquè tinc 48 anys, perquè tinc el físic que tinc, i com que no me la donarà ningú, me la dono jo. Em dono el gust de poder fer una cançó així, a la final. A mi m'agradaria guanyar perquè no m'agrada perdre ni el parxís. Això és així. Però sé que és profundament difícil. I tinc la sensació com que la feina ja està feta. Vinc a passar-m'ho bé. Ain't gonna be a laundry, I ain't your mama. Ain't gonna be cooking all day, I ain't your mama. I ain't your mama, boy, I ain't your mama. When you wanna get your act together, let's go! Whoa, I ain't your mama, no. Whoa, I ain't your mama, no. Wake up, rise and shine. Let's get to work on time. No more playing video games. Things aren't about to change. We used to be crazy in love. Can we go back to how it was? When did you get too comfortable? 'Cause I'm too good for that, I'm too good for that. Just remember that. Woo! Whoa! I ain't your mama, no. Whoa! I ain't your mama, no. Lucky to have these curves. Stop getting on my nerves. No more playing video games. Things aren't about to change. We used to be crazy in love. We can go back to how it was. When did you get too comfortable? 'Cause I'm too good for that, I'm too good for that. Just remember that. Woo! Moltíssimes felicitats, Mercè. Moltíssimes felicitats. La boca seca com una sabata. les pastilles de... Ja no en tinc. Una cosa, un fort aplaudiment pel nostre cos de ball, que és una barbaritat. Una barbaritat. Són unes bèsties, Gent de plató, voteu, sisplau. Gent de casa, voteu també, perquè acabem d'assistir a la segona artista que estarà a la Super Bowl de l'any que ve! Uau, uau. Vicky, senyors i senyores, això és la generació X. Això és la generació X, El power del power. Totalment, Generació X. O sigui, i a més els arranjaments, perdoneu que us digui, però han estat... El xan-xan-xan. No, ha sigut molt fort, molt fort. Molt fort. Sí. Ha estat fortíssim. Estàvem allà al·lucinant, però al·lucinant. Vols una mica d'aigua?
Sisplau. Vols una mica d'aigua? Sisplau. Val, un moment. Ara beurem una mica d'aigua, d'acord? Jo ho demano perquè de veritat que l'estic veient que se li està enganxant el llavi dalt. Està una mica com... Hola, bona tarda. Com estem? Aquí fem un programa, no, ara? Espera, jo me'l seco també. No, és que jo ja el tinc sec, No, també. això no. Bona tarda. Benvinguts a Zenit. Estic amb la Mercè Martínez, que acaba de cantar. I podem seguir molta estona, si voleu. Però hem de veure quina ha estat la generació que menys t'ha votat i, si us plau, de veritat que ara demanaré aigua i demano que te la entrin perquè de veritat que se't veu. Així que, si us plau, va, som-hi! La generació que menys punts ha donat a la Mercè Martínez... Ai, has macat a fins. És... la generació dels boomers amb 24 punts. Bé. Oh, què hi haurà aquí sota? Oh, què hi haurà aquí sota? I aquí? Home. Per favor. No passa res. No riguis que em dóna un atac de riure a mi, llavors això no para, No passa res perquè és el moment del karaoke! Sí, sisplau. Joan, ens pots dir quines 4 opcions tenim de karaoke? Què em dones? Mercè, Miqui, hem de demanar disculpes. A vegades els boomers som els millors, però no ho fem tot bé. Vull dir, hi ha vegades que ens equivoquem. Ens ha faltat un punt. Què vols fer? I jo? No, és que no puc ni parlar. La majoria de cançons que he cantat han sigut boomers. O sigui que ho teniu tot. Tots els boomers ho teniu. Malgrat heu estat els que menys heu votat, tira floretes, O sigui que va. Opcions boniques, Joan. Mira, tenim Pedro. Pedro. No Sánchez. No. Pedro. Tenim en Pedro Sánchez. Rafaela Karaoke, Carrà. també. A veure si puja punts, també. Festa major de la Trinca. Això ja us sembla una festa major una mica, Dancing Queen de ABBA. I Remena Nena de la Guillermina Mota. Ole. Què, tinc bon material o no, Mercè? Tens un molt bon material. A més, sempre tens bon material. Veu. Són cançons que recordem que ja han sortit i que ja heu cantat, per tant tenim una miqueta avui de... Bueno, jo d'aquestes no he... No, un segon. Ah, sí? Un segon, perquè abans de triar cançó has de triar amb quin artista de les primeres files vols cantar al karaoke. Amb quin artista? O sigui, voldria amb tots els que he estat, amb l'Escorpio, m'encantaria amb la Blanca, amb el Julien, m'encantaria amb tots vosaltres perquè sou meravella pura, però tinc una amiga aquí, que és la Monet Teruel. I escollim a la Monet Teruel. Monet Teruel, vine cap aquí amb el micròfon. Perquè és tot llum, aquesta senyora. Home, sí que és tot llum, sí. És una dama de l'escena. Un fort aplaudiment per la Monet Teruel! Vinga, va. Quina cançó voleu triar? Us heu de posar d'acord, sisplau? Ens hem posat d'acord. Què? Us he dit a l'orella, ara? Sí. Jo, de veritat, parleu al micro, Mone, sisplau, clar, perquè llavors no m'entero. Home, clar, no passa res, no passa res. Acabem de dir-ho ara. Val, doncs Ens ho hem de dir. Quina? Sí. Remena Nena. Remena Nena, de Guillermina Mota. És que m'encanten els couplets. S'encanten. A mi m'encanten els couplets. Un homenatge a la gran Guillermina Mota. Les caramelles també te les canto. Un gran homenatge. Avui farem un petit homenatge a la gran Guillermina Mota. Molt bé. Doncs que aquest homenatge comenci ja. Remena Nena de Guillermina Mota és tota vostra. Un fort aplaudiment per elles. Sí? No hi ha per res com un còctel que els homes faci obrir la gana. Tant per menjar com estimar no s'ha inventat millor tisana. Per fer un còctel ben fet, estira't dins un pot. Estrinxat de gel i un cúmul de licors. Es tapa el pot, després s'agafa amb dues mans. I arriba el dolç moment de començar el treball. Remena, remena nena. Remena, remena nena. No reposis ni un moment. Si remenes força estona, la barreja surt més bona i el client deixa somrient. Remena, remena nena.
Saps què et volia fer, Mone? No marxis, no marxis. Què? Saps què et volia fer? No. Tenia ara com les ganes de fer-te remena, Mone, oh, Ramone, nena. És bona, Ramone m'agrada molt. A veure, Boomers, Gràcies. torneu a votar, sisplau, mentre Home. estem fent tot això. Home, ja està No, fet, Mone, sisplau, on va vostè? Vingui. M'anava ja. No, queda't aquí, Encara que no, això ho encara veurem, no. així ho veurem. Esteu votant, Vale. Sí, els veig votant. Voteu, Estan eh? votant, Joan Ai, segueix puc fer dient. una petita Sisplau, dedicatòria? endavant. És que m'agradaria dedicar aquesta cançó a una amiga meravellosa que es diu Brigitta Lamour. La coneixeu, la Brigitta Lamour? Meravellosa, doncs m'agradaria dedicar-li. Doncs Brigitta D'acord? Lamour. Perquè farem un espectacle juntes de couplers. Perfecte. A Sí. més, m'agradaria, Mone, que m'expliquessis una cosa molt divertida que abans hem parlat sopant, Sí. que ha passat aquí. És molt ràpida, l'has d'explicar Sí, molt ràpid, molt ràpid. però crec que és molt bonic, és molt bonic. Sí, ens n'anem molts anys enrere i dos grans amics meus, músics, que ja no hi són, em van trucar fa molts anys per separat, i em van dir, escolta el meu nano perquè diu que vol cantar. I jo no sé si... ja em diràs. I eren dos persones, I aquests nanos que volien cantar són el Jofre Verdagí i el Ramon Miravet. O sigui, la Mone és la mare musical de Jofre Verdagí i Ramon Miravet, que és preciós. És molt bonic, molt bonic, molt. Doncs va, descobrim si heu pujat aquesta votació dels Boomers. A veure, Recordem que tenies 24 punts i ara en tens... Remuntada. 25! Enhorabona, Mercè. Ara sí, Mone, moltes gràcies. Al final del programa veurem com va tot això. Un fort aplaudiment per la Mercè, que marxa a seure amb els seus companys. Ai!